Bones tardes, Cisco. Bones tardes. A veure, l'any passat la primera pregunta que te vaig fer va ser de que xerraven dos queixos casats quan es troben. Tu me vas contestar que escoltaves, que demanaves i escoltaves els seus consells i te deies la seva experiència. Aquest any, amb aquest primer any d'experiència, que pots xerrar ara, va? Ara ja puc xerrar de l'experiència meva viscuda l'any passat. Vull dir, ara ja és molt diferent, perquè antes sabies on anaves però no sabies que te trobaries. I ara ja sé on vaig, ara vaig a la guerra. Bueno, l'any passat tu vas ser l'entrevista més visitada del teu blog i vas tenir els millors comentaris, que tens molt de fans, oi? Sí, tenc un bon grup de fans, les dones van locos. Sí. Com ha influït Sant Joan, Cisco, amb la nova relació que tens amb els cavalls? Com vols que et sou tot tu ara del món dels cavalls a Menorca, van? Bueno, el sector l'he viscut ben de prop i és fantàstic, és de les coses polides que hi ha, perquè veus tot el que hi ha darrere la festa, la gent que s'estima els cavalls, la gent que cuida els cavalls. Jo he anat a Sant Martorellet i he quedat encantat amb aquesta gent. I allà el primer és el cavall, després és tu, vull dir que el món del cavall se li ha de donar molta importància. Suposo que aquest any Joan vas trobar amb un caixer casat d'un altre bieni. Quina sensació els vas tenir quan te'l vas mirar en els ulls? Més que jo, les sensacions seues són els ulls seus que me miraven a jo, com que si diguessin ara és tu allà dalt, vull dir, no ho sé, és això, vull dir, jo disfruto el meu moment i ells van tenir el seu. Quant de sols vas dormir en tot Sant Joan de l'any passat? L'any passat, des dissabte a Sant Joan. El dia de Sant Joan de matí, una hora. Una hora. Des que va acabar la beguda del caixer senyor, vam anar a casa nostra, em vaig desvestir, em vaig poder dutxar, i fins que me van cridar, vull dir, una hora. Una hora. Però llavors la meva dona encara va dormir menys, perquè la va deixar cap per penjar la bandera, ella va dormir 20 minuts. Però jo una hora, i després quan puges dalt el cavall estàs un poc així. Però bueno, van tornar a partir després. Enguany hi ha aquest dia de descans, entre i entre, i serà un premi per la teva dona que tindrà un dia més per anar a posar a llevar la bandera o no? Sí, per la meva dona i per tots, perquè es pot tenir tot un dia penjada la bandera, penjar-la al matí i penjar-la al vespre, hombre, jo troc que al vespre farem bastant d'ambient. Que em pots contar de les emocions que viu la gent durant les visites al dia d'esbert? Que va ser el millor que vas menjar i quina visita et va sorprendre més? Les emocions són fantàstiques, perquè jo que meu cada any l'he rebut i el rebíem amb una il·lusió extrema, però vaig veure que aquesta il·lusió... Nosaltres vam fer 114 visites l'any passat i a totes les cases era... Però era al·lucinant, a totes les cases eren plenes. Un dels puestos que me vaig emocionar més va ser el Foc i Fum, un poc després d'entrar de Sant Miquel. Sant Miquel va ser molt polit i després també hi ha l'entrada en el geriàtric. Això són coses que te marquen. I el que més bo que vaig menjar, no el que més bo que vaig menjar, no. Hi va haver un parell de visites que vam fer que no van menjar res, però tenien al centre tenien un bol amb un canyo de cuina humit. I tu, la suada aquella que tenies, el canyo de cuina, aquell tot passaves per aquí. I era, bueno, va ser el moment més bo. Vull dir, a part del que haguéssim menjat, això va ser fantàstic. S'ha begut el que fas el dia d'esbets, després de totes les visites, que dones al Max els caixers, o no? No li vaig donar, no, però em pas que guai, després d'espostes, hi hauria de donar un platet amb al Max. Sí, bueno, quantes fotos i vídeos he replegat durant aquest primer Sant Joan i quina és la foto que dius que se me fa falta i quin fotògraf t'has ocorrent més? He replegat moltíssima informació perquè tu mateix me vas fer un regal, me vas regalar fotos, me vas regalar vídeos i després molta gent de pel carrer que pràcticament no coneixes diu Cisco, tinc una foto teua, Cisco, tinc un vídeo. Ara la setmana passada m'han regalat un vídeo d'un seguiment i és molt polida, és molt polida. I foto que m'ha sorprès més, hi ha una foto que me la va fer en Kai S. Amic, que mentre tothom replegava el dia del vespre, jo dormia, i dormia amb un nebot i el fill meu, en Francesc, allà.
però és la imatge del partit, perquè veus nosaltres tres dormits que estem fent por i després tota la gent que fa feina. Sisko, què et deia? Què va passar just abans de que jo gravés aquest vídeo? Que jo m'ho vaig perdre, me sembla. Què va passar abans? Ah, no hi eres quan jo vaig sortir de la nostra. Va ser espectacular. És un cúmul d'emocions que tens. Vull dir, va venir el Fabioler, me va donar entrada, me va fer la sonada i jo vaig poder sortir, vaig saludar tota la família, vaig poder fer dos o tres vots i és un moment que és espectacular. Vull dir, aquí ja veus que ja m'ho anem, però és molt polit perquè hi ha tots els teus, tots els teus i tots els que no són. Bueno, simplement el moment en què el caixer Fadrí dona la bandera a el caixer casat. En aquest moment, com sents tu, com que endevius la bandera que té, volem? Primer no sabia com pujar molt, no sabia com agafar-la, perquè és la primera vegada quasi que la tenc en les mans. Però bueno, és un moment molt especial perquè me l'enduc i ja pens en donar-la a la dona meva perquè la pugui penjar. Bueno, ara miraré unes quantes fotos i si tens de comentar cap, vale? Aquí estem veient en Cisco i en David, que estan molt contents. Aquí és la visita al casino, casino nou. Aquí reia molt d'altres, però no te puc explicar, no te puc explicar per què. Sí. No te puc explicar. Em veu una jove molt guapa. Sí, en aquest moment també d'aquí d'Estat de Dol, que com ho viviu? Sí, en respecte més que res per la família que tenen dol, però és un sentiment bastant... N'hi va haver un que m'ha tocat de prop perquè el coneixia i quedes... No, és un moment molt íntim. Bueno, aquí, caminau... Aquí esteu a Can León. Sòria de Sant Fadrí, sí. Sí, aquí que vau menjar, vam, te recordes? Aquí ens van treure una copa de xampany. Sí? Sí, va ser molt fresca. I vam fer molta estona perquè el caixer Fadrí és molt presumit. Sí. I es va anar a dutxar i no el tenia acabador. I en vez d'una em van fer dues de copes. Sí. I això és Namajo, que és molta amiga meva, en sa fieta, que és la nena. És la darrera. És la darrera, sí. Ah, bueno, aquí anem cap a Sant Joan de Missa, que te va sorprendre la quantitat de gent que hi ha pel camí. Sí, molt. Jo vaig quedar... Aquí tens un contrast, vull dir, perquè aquí ja has passat el bulto de Sant Gregal d'Esborn, i aquí tens com un baixón, saps? Però l'anada aquesta és molt polit, perquè passes tu en la vela, per exemple, i després te trobes a cada cantonada gent amb un de sol de fruita, que fan la bereneta, on hi ha una paret a seu d'altra una paret seca, vull dir, és molt polit, és gros. Diguéssim ara, diguéssim com, durant aquest any, què heu fet? Quina relació heu tingut i tot això? Hem agafat una relació molt forta, la veritat, perquè ens hem trobat cada mes o cada mes d'una setmana. Ara anem a Can David, ara a Can Tòfol, ara a Can Meua, a Cas Caixer Senyor. Avui dia el motor de nosaltres està des Caixer Senyor, que sempre l'arma. I l'ànima nostra és en Gerard, és l'alegria de la voluntat. Però hem fet molta relació. Molt bé, doncs, Cisco, moltes gràcies per ser un minut i, bueno, ho van fer a Sant Joan. I, bueno, el que m'agradaria de res és que li diguessis cosa a un company teu i a un company de la Junta i, bueno, ell que te diu. I jo li farem com una cadena, vale? Que li faci una pregunta? Sí. Sí, és una pregunta... Bueno, David, te faré una pregunta. I, bueno, m'agradaria que me la contestessis. Què has pensat ja davant la convidada com faràs el vot en guany? Que trobes que el faràs polit? Quina passada faràs per la convidada? Explica-m'ho. Idò, així tancam l'entrevista, esperant que endevinem els que us contesti.
Moltes gràcies, Cisco, i fins una altra. Bones festes. A vosaltres.